Com a representant de l'associació Llobregat Block Party, aquí a Sagnier programem activitats i també els assessorem amb el disseny d'activitats, tot relacionat amb la cultura urbana i amb el hip-hop. A Llobregat Block Party som una associació cultural que treballem amb joves i amb hip-hop a través bàsicament de dues activitats. Per un costat estan els tallers, on es treballen diferents disciplines artístiques relacionades amb el hip-hop, com el rap, el graffiti, la dansa urbana, etc. I després organitzem unes activitats que es diuen block parties, que a la pràctica són com unes festes o unes jams que fem en els parcs, places i espais, diguéssim, oberts. Amb la idea de que els joves que surten dels tallers més motivats o amb més ganes de seguir practicant allò que han après puguin posar-ho a practicar en les nostres festes i conèixer també més joves que estiguin interessats en el mateix. Anava molt a un espai que és el Centre Cívic de Magòria, l'estació de Magòria, a Hostafrancs. Allà hi havia com una saleta d'assaig on podíem fer música, etc. I en un moment donat ens van dir: «Ei, voleu organitzar un concert perquè pugueu participar i fer la vostra música i tal?» I clar, evidentment vam dir que sí, però ens van dir: «Vale, però l'heu d'organitzar vosaltres». Evidentment amb l'assessorament dels educadors d'allà. I en aquest procés que vaig ajudar i tal, vaig descobrir que m'agradava molt el tema de l'organització i de poder fer activitat. Amb l'Espai Jove Casa Sagnier entro a col·laborar, no me'n recordo molt bé de l'any, però ja fa bastantes edicions del Hip Hop contra el Racisme, que em van trucar per venir a fer de DJ, perquè també punxo, i em van trucar per posar beats i música i tal. A partir d'aquest primer any, com que va haver-hi bona relació amb els organitzadors i amb la gent que portava el projecte, en el següent any ja els vaig proposar d'ajudar-los una miqueta amb el tema d'assessorament i el disseny de l'activitat, una miqueta, ja que estic a dintre de la cultura hip-hop i que també tenia el bagatge amb l'entitat, poder millorar i poder polir una miqueta l'activitat. Jo crec que el valor principal del rol d'associacions com la nostra és, diguéssim, ser un nexe entre l'administració i entre els treballadors, diguéssim, del lleure o els educadors amb els joves. Per què? Perquè al final la cultura urbana i el hip-hop té una característica i és que té uns codis interns i unes formalitats molt concretes. I els joves en seguida detecten quan una cosa és del seu rotllo, per així dir-ho, o quan no ho és. Nosaltres vam néixer amb la idea de poder ser un pont, de poder ser un nexe d'unió entre les inquietuds dels joves referents a la cultura urbana i una miqueta les ganes de poder treballar la cultura urbana des de l'educació. Al final crec que l'important és fer i estar allà i sortir i participar de les coses que s'estan fent a la ciutat sense pensar-s'ho gaire, vull dir, si trobes una associació, una entitat o un col·lectiu en el teu barri que està fent coses, crec que si t'agrada aquesta línia, vés allà, participa amb paciència, tocarà fer moltes tasques que tampoc són de l'altre món, però intenta activar-te i intenta fer coses. Però sí que és cert que penso que en aquesta ciutat hi ha molta gent fent coses molt interessants a les que la gent es pot sumar. I ja et dic, jo el que faria és no parar de fer coses, apuntar-te a tot, aprendre, veure com es fan les coses a la ciutat i participar del que s'està fent, perquè a més estem en una ciutat que, a excepció amb això del Covid, s'estan fent moltes coses de sempre. Hi ha moltíssima activitat. Has d'anar a llocs com el CRAG, que és el Centre de Recursos per a Associacions Juvenils, preguntar als casals de barri, als espais joves, que allà sempre tenen control de l'entitat, de col·lectius, i fer coses. I també vas descobrint què t'agrada, què no t'agrada, i dintre d'aquest mundillo on t'enfoques. Però fins que no ho fas, encara que ho estudis, si no practiques, si no ho fas, si no estàs allà, realment fins que no ho fas no et dones compte del que t'agrada.